La vicepresidenta tercera del govern de l'Estat i ministra per a la transició ecològica, Teresa Ribera, ha anunciat que convocarà en breu la comissió bilateral Estat-Generalitat pel Delta de l'Ebre i servirà per presentar el pla definitiu de protecció del Delta. La ministra ha remarcat que es tracta d'un pla amb un treball minuciós i molt participat. Ribera ha afirmat des del Congrés dels Diputats que és important cooperar, ja que coincideixen competències de tres administracions diferents, les estatals, les autonòmiques i també les municipals. Ho ha dit en resposta a una pregunta de la diputada d'Esquerra Republicana, Teresa Jordà, qui va ser també consellera d'Acció Climàtica en el moment de la primera comissió bilateral. És molt urgent, molt urgent la necessitat de realitzar la reunió bilateral que vàrem encetar, aquelles reunions bilaterals, entre la Direcció General de Costes i la Generalitat de Catalunya per poder abordar i per poder coordinar les estratègies en relació al Delta de l'Ebre. Creo que por definición, por lo emblemático del espacio, me refería antes, por la necesidad de responder juntos a las demandas de los ciudadanos, es importante cooperar en este ámbito. Y esta es nuestra intención, después de un trabajo, yo diría, largo, detallado, minucioso, con un alto nivel de participación, corresponde convocar a la comisión y presentar el plan definitivo para poder abordar la protección del Delta del Ebro, con una serie de actuaciones muy distintas, muy diferentes y, evidentemente, con una alta sensibilidad y con una implicación importante por parte de los vecinos.